Aquest acte s'emmarca en l'exposició de Pau Fuller de París, 1925, que és Colat, els artistes d'una mirada literària, que el capdavall és una ocasió per venir a Palafrugell a visitar, a veure art en el marc d'aquesta mena de pool o de centre neuràlgic que conformen les tres exposicions que també hi ha d'art a Palafrugell, la que ara es pot veure per la Fundació Josep Pla, la que es pot veure a la Fundació Vilacases, la qual tenim el director d'art aquí convidat avui, i la que es pot veure al Museu del Suro sobre l'Oreal Andrés. I per tant és una bona ocasió parlar d'art amb dos experts, dos especialistes, que a més tenen una trajectòria dilatada en aquest àmbit. Començo per convidar Àlex Jordana, expert en art, però també expert en moltes altres coses. I també l'Àlex Jordana el que fa és unir aquesta figura d'home de lletres i per tant humanista, interessat en el món de l'art i també en el món de les lletres. És poeta, és crític, és dietarista, editor, gestor cultural i segur que moltes altres coses. I per tant, ja com a poeta va publicar diversos llibres, va començar amb Abandonadament el 1977, tampoc han passat tants anys, i llavors han decidit diversos llibres que alguns dels cops han estat considerablement premiats. La relació amb el món de les lletres i dels llibres vindrà lluny. És cofundador i codirector de Columna, va col·laborar a La Vanguardia, va conduir durant molts anys al Festival Internacional de Poesia, ha publicat estudis, ha traduït obra, que ho posen rajos francesos, i ha guanyat diversos reculls, diversos premis pel recull de poesia, del qual el darrer va ser Filtracions, si no m'equivoco. I d'altres gèneres, l'últim, el dietari Paisatge amb figures, que ha rebut un molt bon reconeixement de crítica i de públic. També ha estat professor de literatura a la Rovira i Virgili i ha estat director de la Fundació Caixa Catalunya, de l'Obra Social de la Caixa, de Catalunya Caixa Plató, i va dirigir l'Institut Ramon Llull i l'Agència Catalana de Patrimoni Cultural i des de fa dos anys és el director de la Fundació Vilacases. Gràcies, Àlex, i benvingut. I ja ho saps, que tenen les portes obertes a la casa. I la Mariona Segurana és la comissària de la mostra, la comissària de l'exposició que tenim a dalt i que us convido a veure. Si l'heu vist, podeu tornar-la a veure perquè cada vegada s'hi descobreixen coses noves. La Mariona és historiadora de l'art, de les humanitats, i té una dilatada trajectòria en l'estudi, en l'anàlisi de l'art català dels segles XIX i XX. Una de les coses que és més interessant de la feina de la Mariona és que aquest esforç d'intentar contextualitzar l'art català situar-lo en relació amb el context europeu. Es va especialitzar, crec que estàs especialitzada claríssimament en la figura de Dalí, en l'àmbit familiar. La tesi Melancolia i Salvador Dalí, passat i futur d'un estat d'esperit, la va defensar el 2006 i llavors ha tret diversos llibres sobre aquest àmbit, com El carrer, Dos i un dels darrers, Els Dalí de Figueres o La mirada persistent. Tots són també catàlegs que són feina de exposicions, catàlegs d'exposicions, com tenim aquest exemple aquí de Palafrugell a París. No és la primera vegada que la Mariona col·labora amb la Fundació Josep Pla, com seria una mostra, ja va fer la contribució Josep Pla i els pintors a la construcció del paisatge empordanès el 2006. Per tant, senyal que aquella experiència va ser una experiència positiva perquè la repetim, i per tant això estem ben contents. N'ha fet altres sobre el Francesc Quimeno, la Ibeda, la Traquets. Va ser la curadora d'una obra d'aquelles que són de referència. L'Atlas paisatgístic de les Terres de Girona, que es va publicar el 2010, editat per la Diputació de Girona i que va aconseguir, per tant, totes les exposicions que se'n van derivar. I darrerament s'ha centrat en el català d'Entre Guerres i la influència del Picasso clàssic. Això ho recull en una exposició i estudi Realismes a Catalunya, el Picasso clàssic, el Dalí surrealista, que li ha mostrat el premi del comissariat de 2019 de l'Associació de Crítics d'Art de Catalunya. Això vol dir, per tant, que tenim dos experts, que Joan és Mercès, que vols escoltar, com les orelles, i tot vostre. Moltes gràcies, una vegada més, per ser aquí. Gràcies. Gracias.
nosaltres, des d'un any i pico, a més a més, saltant els obstacles causats a la pandèmia, del Covid, etcètera, etcètera, però la cultura no pot parar, no? I crec que és així com ho hem de fer. Bé, una mica l'activitat, el fil conductor, era entendre el context, l'entorn de relacions que manté Josep Pla al llarg de la seva trajectòria a partir del 1913 fins al 1925. Aquí hem seleccionat una sèrie de cartes que jo crec que algunes són molt representatives, per exemple, de les Conyets i amb el Josep Maria de Sagarra, i te n'adones del volum de relacions, de quina manera els intel·lectuals, els pintors, els artistes catalans a París somien, mantenien un contacte, és a dir, malgrat la distància, perquè de fet en aquell moment no és com ara que amb un WhatsApp, estem tots connectats immediatament, doncs aleshores, malgrat la distància i la complexitat de les comunicacions, tenen una comunicació molt fil directa i a més són les cartes reflexives, que te fan entendre la seva visió artística, pictòrica. També això ens ajudarà a entendre de quina manera Pla es forma el seu gust estètic. És a dir, quan Pla té el seu cas de passaport o els homenots, té una idea molt clara i una línia estètica de defensa, per exemple, ell rebutja les avantguardes, no el secta i més en riu del comunisme, etcètera, etcètera. S'ha d'entendre que és també fruit d'un context i d'un entorn cultural molt concret, que el context seria doncs, aquesta sortida del noucentisme, del Jean Moriaz, del Charles Maurras, que tot això l'influencia molt directament, els seus amics més propers, que serien l'Alexandre Plana, el Josep Maria Junoy, el Junoy d'aquests moments té molt clar que s'ha de fer un retorn en allò clàssic, i ell havia estat un gran avantguardista, no? Però és defensar una línia realista d'un realisme també innovador, estèticament d'alguna manera, no? I a més també té una visió molt concreta de l'impressionisme francès, i de quina manera els pintors catalans han d'agafar aquest referent dels francesos, no? La modernitat ve de França, però nosaltres tenim la nostra pròpia personalitat, és el que defensa Pla, no? Doncs aquí hi ha una selecció de cartes amb el Sagarra, també amb el Francesc Pujols, la penya, com tot el grup d'aquests intel·lectuals s'adrecen al Francesc Pujols, després amb el Joaquim Sunyer, amb el Manuel Nogué, jo crec que totes elles són, i amb la revista Forricà. I també, a través del carrer de la revista Forricà, entendrem la bohèmia negra del Josep Pla, no era tot bonic, sinó que també va patir molt, en certa manera. I jo crec que a través d'aquestes lletres podem entendre una mica aquest context cultural. I això doncs ara és el que anirem a fer amb l'Àlex Ossana. M'agradaria també dir algunes coses sobre aquest projecte, sobre aquesta exposició. Vaig que res, doncs moltíssimes gràcies tant al director sortint com al director entrant, a l'Anna i al Francesc. Aquí desitjo molta sort i molts encerts. I a l'Anna doncs agrair-li tota la immensa feinada i la consolidació de la Fundació Josep Pla. Per tant, com deia la Mariona, és un plaer aquesta carambola doncs, de que el primer acte teus coincideixi amb nosaltres, de la qual estem contents. De l'exposició de la Mariona m'agradaria comentar unes quantes coses perquè crec que ajudaran a entendre millor, podríem dir-ne, aquesta correspondència que llegirem i mig comentarem. No? Primer de tot, jo crec que és una... podríem qualificar o definir aquesta exposició com una petita, gran exposició. Si la, diríem, jutgem pel nombre d'obres, crec que estarem d'acord, és una petita exposició i és una petita exposició, no hi ha, diríem, molta de full. Si la jutgem, diríem, en totes les seves facetes, per tant, no només les obres exposades, sinó també tota la feina de recerca, és on l'exposició, que en principi és petita, esdevé gran. Jo se m'acudeix la imatge d'un iceberg, és a dir, el que veiem pròpiament penjat a les parets és la cresta d'un considerable iceberg que, per sort, doncs, el tenim aquí. I justament el que farem després serà comentar l'objecte de la teva recerca. És a dir, aquesta exposició agafa tot el seu sentit, s'entén el seu propòsit, la seva intenció, s'entén gairebé, diries, si un
es pren la molèstia, doncs, o el plaer, el gust de llegir aquest treball. I això em sembla que és important perquè moltes vegades passa el contrari. És a dir, ens podem trobar en grans exposicions, aparentment, molta obra penjada, amb una feina de recerca pràcticament inexistent, una col·lecció de cromos, més o menys reeixits, que ens poden agradar més o menys, però sense feina de recerca. Per tant, és a dir, a l'hora de valorar les exposicions, crec que és important tenir una mirada completa per ser realment justos. I aquesta, com que és un cas, jo crec, bastant, podríem dir-ne, exagerat pel que fa al contrast entre estrictament el nombre d'obra i tot el corpus de la recerca, per això volia començar posant-ho en valor. I després volia comentar diverses coses, no? Una, per exemple, que també és com una pregunta, perquè no deixa de ser una contradicció flagrant i per això mateix molt interessant. És a dir, és evident que en aquests anys, des d'un punt de vista estètic, en pla es posiciona clarament a favor d'una sèrie d'artistes que són, que formen clarament el noucentisme, que són la primera línia del noucentisme, començant per en Casanovas, continuant per en Sunyer, i tota la resta d'artistes que apareixen a l'exposició formen la primera divisió dels noucentistes. No deixa de ser molt sorprenent, quan en pla el que es proposa com a autor des de pràcticament el minut zero, no sé si era el minut zero, però és al cap de molt poc temps, de manera simultània, ell es desmarca del noucentisme literari. I en canvi, sent una autèntica fascinació pels autors. T'ho pregunto, com ho veus? Què penses d'això? Que ho fa molt, molt interessant. Jo crec que aquí les arrels del pla a Palafrugell són importants. El fet que la primera persona que vull parlar d'art és el Joan Baptista Coromina, que era el serenista del Rafael Masó, crec que molt té a veure amb aquesta idea de les coses ben fetes, ben ordenades, ben acabades, aquesta pulcritud per voltant el paisatge, s'ha de ser el paisatge, no el de formis. Jo crec que la línia va força per aquí. I és en canvi, el Gimeno és un altre contrast, perquè el Gimeno és una altra història. I ell l'adora, el Francesc Gimeno, no? Segurament, jo crec que li té una adoració perquè també hi ha un coneixement del personatge en si, que és una mena de visionari, un personatge que, a més, dominava el sànscrit i que té una visió panteista de la naturalesa, però, en canvi, estèticament és un contrast, també. No estaria lidiat cap aquí, cap a aquest horitzon, ni almenys, és una mena de post-impressionisme. Però jo crec que la relació amb el Joan Baptista Coromina sí que hi ha. I després també la seva gran admiració de l'Enric Casanovas i el Joaquim Sunyer des del minut de zero. Jo crec que això és molt important. Aquests articles del Figaro. Passa que després, amb els anys, ja no sé mi conia en Bordalesca, no? Quan parla del Joaquim Sunyer dels seus textos posteriors, diu que el Sunyer es va dedicar a la santa continuïtat. Crec que s'enriqui, quan parla de la santa continuïtat, no li veig una gran ironia, hi ha una mica d'ironia, no crec que n'hi hagi... Jo crec que justament Sunyer i Casanovas són dos artistes que, clar, jo crec que veniren fins al final dels seus dies. Però a mi el que em meravella és com simultàniament se sent tan atret per aquests artistes i en canvi despotrica, ja es desmarca voluntàriament d'un Eugeni d'Ors o fins i tot d'una prosa d'en Carlet, de la prosa d'en Carlet, que malgrat que també l'admira, però el troba molt preciosista. Aleshores, són unes contradiccions molt interessants, perquè finalment, a veure, estem parlant dels mateixos temps i realment aquests artistes no deixen de ser l'equivalent plàstic del que els escriptors fan quan escriuen. I això és una cosa que ens resulta molt interessant. I després el personatge de Gimeno, que no deixa de ser el primer gran pintor que enlluerna pla i que no té res a veure amb el noucentisme, com tu bé deies, i que té un punt de visionari i de follia, fins i tot, i de primitivisme, tu parlaves de panteisme, etc. I, a més, el Gimeno, doncs, no diré que en l'homenot que li dediqui, que li dedica, surti massa ben parat
Per tant, i això per una banda. Després hi ha una cosa que no deixa també de ser com molt interessant, i aquí ja ho jutjo jo, ho miro com a autor. La mirada, la capacitat analítica que té en Pla, fins i tot la seguretat en què parla de tot, opina de tot, i en què retrata els autors, que la té des dels 20 anys, és igual si són 19 o són 21, però des de molt al principi, és desconcertant. És a dir, la desinvoltura en què ell de vegades es riu d'algú, d'en Miró, o sigui, el que diu d'en Miró amb alguna d'aquestes cartes amb l'Enric Cristòfol i Gart, ostres, és que probablement, a més a més, quan el retrata, Déu-n'hi-do que hi toca. És probable que fos així, no l'està deformant. Però tenir la gosadia, l'atreviment de retratar amb aquesta cruesa, i aleshores jo penso que tu abans parlaves del fet que en Pla, gràcies a tot aquest conjunt, de tota aquesta constel·lació d'artistes, forja el seu gust estètic, és a dir. Jo crec que no només, jo crec que en Pla des del principi es val de l'anàlisi i de l'interès que sentia per l'art per construir el seu propi estil literari. És a dir, l'estètica planiana sorgeix tant o més de l'anàlisi d'alguns artistes, bastants artistes, que diríem pròpiament de la pròpia literatura. No és l'únic, passa molt sovint, és a dir. Però aquesta capacitat, doncs, aquesta atracció tan primerenca pel món de l'art és desconcertant. I en aquestes, i el que tu treus a la llum, per exemple, en Pla, si és el 20 tenia 23 anys, fent d'ajudant de comissariat, d'aquí, de Foc i Torres. Ara, a Peringlada, sí, a París. És magnífic, és a dir, un també, esclar, tots tenim la imatge del Pla de la maduresa, per no dir de la bellesa, que és un Pla molt sarcàstic, que és un Pla morriat, tancat amb ell mateix, ferotgement individualista, etcètera, etcètera. Però, esclar, és fins i tot maco veure aquest Pla jove que es desviu per promoure els pintors amb els quals creu. És a dir, quan penso tot el que fa per Lluís Mercader i penso, ostres, Lluís Mercader, però qui se'n recorda de Lluís Mercader? Ningú. No se'n recorda ningú, però ningú. I en canvi, com en Pla es desvivien parlant, escrivint amb el Dalmau, animant-lo amb les seves cròniques, etcètera, etcètera. És a dir, el paper que, per exemple, juga en el Saló de Tardor de París de l'any 20 en Pla és un paper extraordinari, perquè fa tots els papers de l'auca. Ajuda en el Peringlada, alhora és ell que fa la crítica, que també té molta gràcia, és a dir, tu fas de mig de co-comissari o de jurat de comissari i després, per l'altra banda, et poses el barret fort del qual parlava en Tricat, no? Que li agradava molt en Pla, el barret fort, i aleshores doncs, comences a repartir encens i lluances a tot i a dret, amb els uns i amb els altres, és a dir, és aquest Pla generós, generós, sí, generós, fins i tot de manera, jo us hauria de dir, una mica excessiva, una mica indiscriminada, és fascinant i em sembla que tu ho dius, és a dir, que finalment tota l'obra de Madveja, Retrats de Passaport, Comenocs, es nodreix en gran part d'aquells anys, tant del que viu com del que escriu. Ara ja podríem, com tu vulguis, I a vegades de dir-ho perquè són coses que molt interessants. Tu mateixa comenci, jo ja em... Sí? Doncs comencem amb el Segarra i Pla. Hi ha dues cartes que escriuen Josep Pla i Josep Maria Segarra. Pla li escriu una el 30 d'abril, Pla havia arribat a París el 19 d'abril del 1920 i se les creuen, no? És per el seu diferent punt de vista, no? I Pla li diu a Segarra, París m'ha fet una gran impressió. Sobretot el carrer, la llum i el color, tot plegat dona la sensació que ofereix de vegades un plat molt treballat del restaurant entorn a la boca. Don l'obrer crec que el més fort i el més verdader és Torbaran, després el Greco. Conec la Malmaison Chantilly i començo a orientar-me en la metafísica de l'herba retallada i pulcre, que és jo crec la metafísica de França. Això és magnífic, eh? Mm. Això, perdona, però jo crec que val la pena, però quan diu això,
començo a orientar-me en la metafísica de l'herba retallada i pulcra, que és, jo crec, la metafísica de Sánchez. Tenia 23 anys, eh? És que, esclar, aquí hi ha un talent immens. És a dir, aquí sí que és una... és a dir, com en una carta, i les cartes no poden ser més que espontànies, i evidentment que ho eren, perquè a més estan escrites bastant errats, eh? Amb una puntuació, a vegades amb, no? amb faltes de puntuació, etc. Però és formidable com de tant en tant llampega el talent d'en Blat amb una frase que quedes clavant. No? Sí? No. A prop del Sena, a tota vora del Sena, hi ha, ho diré d'una manera pintoresca i justa, aquí és clar, eh? Pintoresca i justa. És compatible ser pintoresca i ser just? Segurament no. Però aquí es veu aquesta capacitat per moure els adjectius d'una manera imprevista. Diu, ho diré d'una manera, diu, a prop del Sena, ho diré d'una manera pintoresca i justa, i hi ha el melodrama, el film americà, el gòtic, el Renaixement, Molière i Picasso. Ho he llegit unes quantes vegades, no acabo d'entendre què vol dir, però és extraordinari. És igual, ja és a dir, ho interpretis com ho interpretis, ho deixes una carta, no sé exactament què et tenia present, tu potser sí, ets capaç de... Perquè, esclar, a la vora del Sena, bueno, sí, molt bé, Notre Dame, el gòtic, vale. El Renaixement, alguna església del Renaixement, el film americà, aquí ja no, ja m'hi perdo, perquè en tot cas, les pel·lícules franceses, doncs, Jean Renoir, Jean Vigo, bueno, però a l'americà aquí ja m'hi perdo. El melodrama, fins i tot potser sí que no ho sé, i Molière i Picasso, però esclar, dius Molière i Picasso, i se'n deixa un munt pel camí, però això ja és aquest realisme sintètic, del qual parlàvem clar, ja el practicava sense saber que allò era el realisme sintètic. Eh? I després, per si tot això no fos prou, diu, fer una guia dels monys del Sena, s'entén, és fer una guia de la sensibilitat humana. 23 anys tenia quan deia això. És meravellós. I això també és molt característic de tots aquells anys, que és molt maco, l'esperit de grup, és a dir, com segur que hi havia, en fi, dissensions, enveges, de tant en tant empipades, segur, perquè això és llei de vida. Però, en canvi, en totes les cartes hi ha aquest esperit de grup, el grup, diríem, dels catalans, dels artistes i dels autors i dels col·leccionistes catalans, que formen pinya i que, bé, i això al final diu en aquesta mateixa, això ho dius tu, sí. Diu, rebeu una salutació d'en Quim, l'Inglada, en Garriga, en Ricard, en Miró, en Mercader, en Pérez Jorba, els germans Montpou, que si l'un és pintor, l'altre és músic, en Campmany, en Carles, el pintor Domènec Carles, que ha arribat fa poc, i de mi, en Sunyer, que el deu. Sunyer, no hi era, però ja el tenia present. I en totes les cartes surten, i a vegades de manera molt divertida, no? Potser en una de les pròximes, i tenen molt de sabor, aquestes cartes. Ara se la perd, perquè no sí, s'agarra, sí. Li diu, el 10 de maig, diu, jo vaig sentir que la primera crònica del vostre radar per París i els vostres primers passos estessin amagats darrere una cosa que no us interessava. Ara penso que m'enviaran la publicitat i podré llegir lo vostre, que ja sabem lo molt que m'interessa. He vist després en la vostra carta un compliment sobre les meves cròniques al Sol. És trist el que em passa. Jo he enviat 17 cròniques al Sol i només he vist publicades 6 o 7. En aquell moment en Josep Maria Escarra estava a Berlín. Jo, que vos envieu de París, em sembla molt bé. No és que estigui del tot conforme i em sembla que el que envieu del Louvre, del Florent, el Greco, encara hi estic menys conforme. Però està molt bé que ho dieu, perquè jo ja estic tip de llimones de Manet. Entenem-nos? És curiós que, clar, ell aposta pel Zurbarán, pel Greco, i l'altre li diu, home, no acaba de veure clar, perquè per mi fa molt de qualitat de veure cosa, però com que ja estic tip de llimones de Manet, doncs mira, ja t'ho accepto, no? Diu, un dia m'expliqueu el que penso sobre pintura, és un criteri una mica especial, que s'ha anat modificant. Ara penso que teniu tota la raó que dieu de Grècia i París. Mare de Déu, Grècia,
i mireu, acabo de llegir el Fedó de Plató. L'heu llegit vos, aquest diàleg, en què es parla de l'ànima, on s'hi viu la mort de Sòcrates? Si no l'heu llegit, llegiu-la de seguida i en donareu les gràcies. Potser com tots plegats, tenen unes fonts molt concretes que s'hi aboquen i realment aquest retorn però no, a l'univers clàssic, però entenem que l'entorn de la seva complexitat, no és una vida superficial. Dieu que la vida és absurda. No és que sigui absurda, jo crec que no hi ha res absurd. Aquesta paraula és falsa, sobretot quan l'apliquem a les coses del sentiment. Però clar, són unes cartes molt profundes d'una reflexió també fins i tot al sentit de la vida, van molt més enllà, amb un bagatge cultural i intel·lectual molt important, però també tots dos en aquests moments estan en situacions complexes, perquè clar, està a París però en una situació d'inseguretat perquè el malparen els articles de la publicitat, que suposo que són queixes constantment d'Alexandre Plana, i en Josep Maria de Sagarra està molt, molt sol a Berlín, i necessita aquestes cartes com un escalf, per connectar amb aquesta essència, i també tenen tots molt clar el sentit de país i de nació català. Això és increïble, no? També és un sentiment que tenen plegats, que tots van a la una, malgrat les dissensions, com tu deies, Àlex, malgrat aquestes visions diferents, I aquestes cartes entre Pla i en Sagarra tenen tot aquest bagatge que ens fa entendre la complexitat de les situacions. Sí, és un duet, el de Pla i Sagarra, que ens portaria molt lluny, perquè a mi una de les sorpreses màximes per part d'en Pla és el silenci en què rep Vida privada i en què rep les memòries del Sagarra. I això és una cosa que n'he parlat amb en Joan de Sagarra i que en tota l'obra d'en Pla l'he anat buscant que realment no en parla. Aleshores, aquest moviment, aquest silenci tombal, quan en Pla reclamava la necessitat, diríem, de conrear la novel·la, cansat de tanta poesia, deia que el que era important era la novel·la, la prosa, però també la prosa de ficció, i quan en Sagarra es despenja d'una gran novel·la com Vida privada, l'altre calla. I quan en Sagarra fa les memòries, l'altre calla. I esclar, jo no sabia que hi havia hagut una relació tan i tan propera entre l'un i l'altre. I això encara, encara diríem, fa tot més complicat. Què hauria passat? O senzillament és un problema que en Pla va veure trontollar la seva hegemonia, diríem, com a gran prosista del segle XX, quan va llegir les memòries. Però clar, és que, a veure, per part d'en Sagarra també és cert que n'hi ha una línia sobre Pla, les memòries. Aleshores, ostres, que curiós, dues persones que quan eren joves tenien una correspondència com aquesta, d'un nivellàs, i que acaben sent incapaces de valorar l'altre, quan... Jo crec que aquí en Pla és més masell i més agressiu que en Sagarra. Aquesta és la meva idea, intentant ser el més just possible. Jo penso que en Sagarra té menys problemes a l'hora de reconèixer en Pla que en Pla a l'hora de reconèixer en Sagarra. Tampoc no és que hi posi la mà al foc, és la sensació que tinc. Però és una cosa que m'ha obsedit perquè no entenc, és a dir, no ens podem permetre el luxe de ser agressius, no ens podem permetre, i menys personatges com aquests. Hi ha espai per tots dos, no, només faltaria. Aleshores, perquè veieu, aquesta és la... estàvem parlant del 20, del 10 de maig, en Sagarra li escriu el que acabes de llegir i la resposta d'en Pla és del 20 de maig. O sigui, el correu funcionava bastant bé, perquè això era Berlín-París. Aquí seria interessant saber, ell que confessa estar tip de les llimones de Manet, bé, doncs, què és el que li agrada? Els pintors de la nova objectivitat? Ho pregunto, no ho sé. Vivia a Berlín i potser també és interessant veure fins a quin punt, esclar, el context cultural condiciona en què estava per primera vegada a la vida, descobrint els grans museus de París i sobretot l'impressionisme, el postimpressionisme, perquè aquí havia passat Cézanne i tutti quanti, i en canvi l'altre anava bastant per davant, perquè si ja estava de tornada
de les natures mortes d'en Manet vol dir que anava molt fort. I probablement estem parlant, doncs, o bé dels expressionistes o bé de la nova objectivitat, dels uns o dels altres. En qualsevol cas, diu, bon amic Segarra, rebuda en el seu dia la vostra carta, que agraeixo com es mereix. Només us vaig demanar perdó per la tardança a contestar-vos. Comprendreu, però, que encara són a la galoperia de París i que no em puc girar de feina. A quin hem fet? En Quim i l'Inglada marxen dilluns, que ve a Catalunya. Han avançat la data, perquè a los dos leones la presència del famós dibuixant i prim mirat amic. Tot això no s'acaba d'entendre, eh? No és que, en fi, està escrit així, no. Els germans Montbou també han marxat. Aquests dos xicots, que si un és pintor i l'altre és músic, són dos bons amics. En Capmany, Ramon de Capmany, un altre pintor que ha caigut totalment emboblit, també ha marxat fa dies. Demà dimarts marxa en Carles, en Domènec Carles, un altre pintor absolutament oblidat. Això també és interessant, eh? Tots, interessant constatar, interessant per no dir dramàtic, constatar que tots aquests noms, que no eren pintorassos, però que eren, diríem, en fi, pintors, artistes molt i molt competents, doncs el país no ha estat capaç de posar-los en valor. Són artistes que fa, doncs, que d'ençà de la seva mort ningú se n'ha recordat, llevat, diríem, de petites iniciatives o d'exposicions com la que vas fer al Museu de Sitges o els realismes, en què de sobte es rescaten alguns d'aquests artistes, però n'hi ha molts que estan dormint el son dels justos. En Carles, en Domènec Carles, ha trobat corrent antiquaris, un murillo com una casa, i un posa alença, que aquí no sé exactament què deu voler dir, molt bonic, i em sembla que farà un gran negoci. En Miró, en Ricard, el famós Dalmau de la Porta Ferrissa, és el cèlebre mític galerista, també han començat a fer la maleta. En Garriga, el col·leccionista, també parla de marxar. Aquí quedarem, imagineu-vos, o sigui, quin grup, quina escuderia hi havia d'artistes, eh? Aquí quedarem, en Dolores, que en aquells moments era un col·leg del Campaire, Dolores estava vivint els seus millors anys com a pintor, i diria pel que fa a la seva projecció, eren els anys del retorn a l'ordre i els anys en què ell va practicar aquella mena de... Sí, no era realisme, era un realisme idealitzat, un estil molt característic d'en Togores. En Togores que era el pintor, juntament amb en Sunyer, més admirat i més amic d'en Maiol. Aquí quedarem, en Togores, l'Humbert, un altre artista molt i molt oblidat, l'única persona que se n'ha ocupat ha estat Lluís Boada, però també és un artista, doncs, que es convindria rescatar-lo, per dir-vos només una petita anècdota. És un artista que era íntim de Modigliani i del qual Modigliani va fer dos retrats. Ja, només per això. Això ja és un detall que dius, bueno, doncs és un artista que no, que si deu el Manac, evidentment que no hi serà, com tants altres. Clar, tot això no em sembla greu, per no dir escandalós. I us asseguro que fa 20 anys que sempre que puc ho repeteixo, però no té un menor efecte. Continuaré fent-ho, això sí. En Garriga també parla, aquí que diem en Torres, l'Humbert i jo per aguantar, això és molt maco, per aguantar els cops i contracops de l'estiu, que ni Déu vol, i a jutjar pels començaments serà un estiu molt calorós, com fill ben cunyat per l'any passat. Bé, no acabo d'entendre. Aquí deu fer una calor respectable i no crec pas que es pugui viure a unes golfes d'hotel, sobretot si s'ha de treballar. L'estar a l'estranger, i tant a l'estranger com deu ésser estar a Alemanya, és un fet per camaleons de la talla d'en Garriga, el col·leccionista, o per aventurets i especuladors de la moneda. Però una vegada sabeu el que és un cafè de boulevard i una peça de teatre de boulevard i l'home de boulevard, i us heu de començar a ficar el Louvre com un refugi, llavors ja esteu fotuts. Llavors
topa el vertader París amb la vostra, desgraciadament, inevitable estrangeria. I els dies semblen que tenen 48 hores i no s'acaben mai de passar. Al Louvre s'han obert les sales de pintura flamenca i les sales Rembrandt, Rubens i Van Dyck. Us confesso francament que no entenc res. No comprenc una paraula d'aquests grans originals de carn. És dur, eh? Perquè esclar, estem parlant de Rembrandt. Aquí també en pla demostra tots tenim les nostres limitacions, i en pla també, perquè als 23 anys no va entendre Rembrandt. Jo puc entendre que quedés, podríem dir, sobrepassat per l'abundor de carns d'un Rubens, que era un tros de pintor, però diguem, els models del qual havien, en fi, havien quedat com molt obsolets. Però això vol dir també que la mirada de llavors no era una mirada gaire receptiva cap a l'obra de Rembrandt ni de tants altres. Eh? Això també són coses que passen. A dia d'avui estic segur que ens està fallant la nostra mirada a l'hora de reconèixer la vàlua de determinats artistes. I això és com molt simptomàtic de tots els períodes històrics. Però aleshores veureu com li dona la volta. Ho poden aplicar a les aparatositats grandioses dels pintors del Renaixement italià, els quals cada dia comprèn menys, de tal manera que arribo al Louvre i em teniu encantat davant dels primitius italians, que són una gent molt com cal i més viva que la tinya. Després d'aquestes reflexions una mica escrites a raig i per tant confuses, etc., de sobte el pla recupera, podríem dir, la lucidesa, traga el discurs i aleshores t'engega la frase. És a dir, en aquells moments que en pla fos alhora incapaç de reconèixer la vàlua d'un rebre, que no hi ha cap mena de dubte, és indiscutible, que és un, jo diria, dels tres pintors més importants de tota la història, és a dir, és igual, però és un dels més. Però, en canvi, tenia la suficient visió per valorar els primitius italians que en aquell moment tot just començaven a ser valorats. Però ell va detectar que allà hi havia una proximitat amb la vida, poca retòrica, hi havia una línia directa amb la vida, i per això diu que són més vius que la tinya. Un llibre de carnet de versos que sortirà molt acurat. En Baroja ha publicat una obra de les divagacions sobre la cultura que me l'ha fet enviar pel germà, i de seguida us l'enviaré a vos si és que no la teniu ja. I aleshores, sí, aquí continua la carta. He vist aquests darrers dies moltes coses de vos al Sol, al diari. Particularment interessants un article sobre els jueus i un altre sobre els salons de pintura, que es veu que els d'Alemanya són tan dolents com els d'aquí. Ara agafeu-vos fort. Em sembla, li diu Plansa Guerra, que avui el més fort moviment pictòric és a Catalunya i que els nostres artistes van on s'avui, van on sigui, que s'aguanten, que els podem presentar tranquil·lament. Els francesos, en aquest rayon, entenc que rayon vol dir en aquest aspecte, en aquest calaix, en aquest prestatge, estan completament fotuts. Imagineu-vos, en pla, 23 anys, des de París, doncs no té cap inconvenient a l'hora de dir que els artistes més forts d'aquell moment, a nivell internacional, són els catalans. Això també, aquesta mena d'entusiasme en l'art que s'estava produint aquests anys a Catalunya, contrasta molt, deixeu-m'ho dir, amb el profund escepticisme, doncs, bé, que des dels museus, des de molts museus públics d'aquí, es té cap als artistes del país. Seria, diguem, justament el contrari. O sigui, el MACBA viu d'esquenes gairebé a la creació contemporània catalana, i el MNAC, des del meu punt de vista, tampoc no està fent tot el que hauria de fer i podria fer, fins i tot en les actuals circumstàncies de penúries econòmiques. En canvi, en aquest moment, jo crec que el país, el clima, podríem dir-ne espiritual, el clima moral, el clima psicològic i el clima cultural d'aquells anys, l'estima per part de la cultura catalana, que s'estava retrobant a si mateixa, ja portava anys retrobant-se a si mateixa, però justament podríem dir que el període de retrobament ja havia passat, i era un període
de consolidació. I en aquest sentit reflecteix un estat d'ànim molt interessant pel que té de poc freqüent. O sigui, més aviat, aquí tenim tendència a flagelar-nos i a demanar perdó. I en canvi aquest és un moment d'eufòria, de seguretat amb ells mateixos i tots aquests artistes, això no passa perquè sí. Estan a la capital, diríem, cultural del món i tots s'espavilen. És que això també no cal no oblidar, és a dir, si les portes se tanquen, tu no dius el que diu el pla. És a dir, ja acaben d'organitzar el Saló de Tardor amb 30 pintors, amb una bona acollida, aquests pintors exposaven regularment, es veien amb qui volien, i tenien relacions amb els seus coetanis francesos, internacionals, amb tots els que vivien a París, se sentien reconeguts i això generava aquesta eufòria, aquesta seguretat amb ells mateixos, que em sembla que és una característica poc freqüent i que s'ha donat, per tant, en poques circumstàncies. I als anys 20, segurament, i 30, són els anys en què la cultura catalana jo crec que ha estat més a prop de ser plenament ella mateixa. I això es nota amb aquesta correspondència. I aleshores diu... Sí, i a més, els francesos estan contents futurs. En Sunyer, i així acaba, en Sunyer, que ha passat uns dies aquí, ha tingut un verdader èxit de diners i de l'altre. És el que estava dient. I no seria aventurat dir que en Sunyer, amb el temps, s'imposarà a París com el primer de l'època, de la qual em sembla que n'hem d'estar tots molt contents. Jo explico a continuació, i ja passo la paraula, una anècdota perquè veieu com canvien les coses. Hi va haver una exposició sobre noucentisme al CCCB, jo diria que a finals dels 90, no? Em sembla, comissariada per en Pep Sobirós. I bé, i ja en aquell moment la visió des de l'Ajuntament de Barcelona cap al noucentisme era molt crítica. I com que hi havia molts aspectes de l'exposició amb els quals jo discrepava radicalment, vaig organitzar unes sessions a porta tancada amb 20 persones, unes taules rodones, etc. Uns debats que després es transcrivien i la idea era acabar publicant-los. Però, pel que ara us explicaré, em va semblar que era millor no publicar-ho. Aleshores, el senyor Oriol Bolíguez, del qual sóc amic i més a més del qual admiro, una de les persones amb una capacitat intel·lectual més inqüestionable, una persona decisiva en la història de Barcelona. Recordo que va dir literalment que en Sunyer era una merda, que comparat amb Sunyer, perquè vaig a privar i com que vam fer una mitja part, li vaig anar a dir, jo, veure una cosa, no accepto això i per tant sàpigues que o bé rectifiques o bé agafaré la paraula com a moderador d'això i començaré dient que em sembla una bestiesa, però com una catedral, dir que en Sunyer és una merda. És a dir, això passava a finals dels anys 90. L'any 20, en Pla deia que en Sunyer estava destinat a ser un dels grans, si no el més gran pintor d'aquella època. Segurament en Pla exagerava, però fixeu-vos el recorregut que hem fet. És a dir, i això vol dir moltes coses. Com pot ser que una persona intel·ligent com el Bolíguez, tan intel·ligent, tan llegida, tan culta, sigui capaç de pensar una cosa com aquesta? I aquí ja allà entra un altre tret característic, que és l'autoobi, i aleshores aquí també amb això som uns campions. Per això que aquesta correspondència és tan interessant, perquè aquí sí que hi ha una generositat que després, amb la guerra, etc., es perd del tot. I fins que no ho recuperem, no farem res del tot. Explicaves tot això, jo recordava el manifest que vas anar en Pla amb en Togores i en Carner a favor de l'estat català i de Consell Nacional l'any 24 a París, com a reacció contra la dictadura del Primo de Rivera, no? I que tenen tots molt clar
que no es poden carregar la llengua catalana ni la cultura, eh? I la pintura era una manera també de reflexar tota una idea de nació catalana, no? I la següent sí, sí, sí. Carta, això és fantàstic, això. Que és molt divertida, que és la carta que fascinen en Josep Pla, en Joaquim Borralleres, en Domènec Arcabas, en Frederic i Josep Montó, en Ramon de Campanya, en Lluís Garriga, i és adreçada a la penya, com vol dir realment, el Francesc Pujols, el Francesc Pujols està a Barcelona, i és que aquí és com si una secció de la penya de la Terra Barcelona es trobés a París, perquè és que realment es troben, coincideixen en els hotels, se'n van a fer la tertúlia, la rotonda, el que es voler vas, hi ha una unió ben clara, no? I li escriuen en Francesc Pujols, que és divertidíssim, diu, tal dia com el 8-2 de maio, primer diumenge del mes de les flors, si del mes de les flors, dia dels Jocs Florals, que els Jocs Florals també és un símbol de Catalunya, no? De la poesia, de la prosa, etc. Al llevant de taula d'un tec en un bistró excel·lent que ha descobert en Garriga, ens hem anat enternint recordant els amics del bistró Costa. Rebeu una salutació cordialíssima i l'anunci de l'ingrés de nous panyeros a la penya. La penya no pot morir i si mor, tal dia farà un any, però no, no morirà. Us dediquem uns saludos sota boche, que es fundran amb els que ara a tota veu esteu entonant presidits per en Jofre. Home, és clar, Jofre. Que de bo a Catalunya Nord, eh? Aquesta petita penya conscient i organitzada molt amarada de París recorda malgrat tu Barcelona i a més cadascú el seu racó de terra catalana. Pla l'Empordà, de Campmany i Canet els Montpou, la Costa Brava. De Campmany i Canet? Ja, sí, sí. De Campmany i Canet, els Montpou, la Costa Brava. Els Montpou venien i estiuejaven a Nicolòria de Palafrugell. En Carles, en Carles Uot, en Garriga, Badalona i l'infranscrit Prat de Lluçanès. Adéu, visca la penya, visca París i visca Catalunya. I en Josep Pla, el saluda a tots, especialment els que vivim o morim de la ploma, que diu el senyor Dolí, s'adhereix paternalment i content. I llavors en Domènec Carles diu, viva l'Espanya, libre de la Catalunya. Salutacions, eh? Fugir. És molt divertit. Això és boníssim. Però una de les coses que quan, perquè això, aquesta carta i una postal que també li deixa el Francesc Pujols es troba en l'arxiu de la Fundació Francesc Pujols a Recorrent. Però esclar, el que emociona és el fet de com tot signa i s'adreça a Francesc Pujols. Aquesta unió de tots ells, no? I ara estem recordant, quan fèiem la tertúlia a la Tamer Barcelonès, el de la penya, i anem a escriure aquesta carta amb Francesc Pujols, que és la penya. Aquesta idea d'unitat, no? I que dius tu, tots tenien les seves petites diferències, però tothom pensava igual, però hi ha una unió molt clara, i és a dir, una secció del país es troba aquí a París, I nosaltres, i a més a més, cantant els servidors, és molt divertit, no? Per tant, és una idea directíssima, no? Jo penso que això, aquesta manera d'enfocar el tema, és per recuperar-ho, Visc, en francès, a més a més, que queda més fi, no? Visc l'Espany, l'Ingo de la Catalunya. Escolta... Després hi ha una petita postal, la primera Carles, que li adrecen en Pla, que d'aquesta postal el que és interessant és quan ell li diu llegir postre de llibre a Casanovas molt bé, però si no el teniu i voleu, us l'envio, ho faré. No? Clar, de fet, en Pla, quan marxa a París, ell ja m'ha deixat aquest escrit a la petita plaqueta de l'Arc Casanovas, no la veu treure molt bé, o la fins que vingui aquí l'estiu, no? Però els seus amics ja li van explicant com ha quedat, com és, no? És aquella gràcia, que no hi ha cap estripa. Es dibuixa, retrat un pintor davant del paisatge de la muntanya, potser és bo, no ho sé. És una mica aquesta idea per aquesta cosa. Explica una cosa que m'ha sorprès molt, que expliques en català, que és aquesta primera plaquet que fan Pla sobre en Casanovas. Explica com es fa. És curiós, eh? Bueno, que de fet, qui l'ajuda a acabar de fer la plaqueta és l'Alexandre Plana. Es veu una correspondència amb en Pla, i de fet, el mateix Alexandre Plana, ell observa els articles que havia fet en Pla sobre en Casanovas, un paquet del Fígaro, no? Que és important, un altre que tenia una referència a Bellinou. I el que fa Alexandre Plana és emoixir sobretot el tema de l'aspecte biogràfic de la Casanovas, el tema de... Imitant l'aspecte en Pla. Sí. És a dir, en Pla de 23 anys ja aconsegueix que se'l pugui imitar.
És que això també és extraordinari. És que podria dir que anés molt a dues mans, no? Ara, per ser fitxers, sí, hauria d'haver-hi algun de blocs a tota la vida, no? Perquè, però és que l'altre també està encantat de la vida. Sí. En Pali sembla perfecte. Així que van tots dos supercoordinats, no? Vull dir que sí que hi ha una molt bona entesa. I clar, jo sempre dic que aquest pla és un pla molt generós. I per això els altres són generosos amb ell. Sí, sí. Però és que una cosa per l'altra. Sí. És un pla molt fresc, encara sense malícia. A més és un pla que encara no ha rebut les patacades de la vida. No, sí, A veure, ho passa molt malament econòmicament, perquè això sí, que la manera que es queixa quan es viu a l'Alexandre Clark, el que està passant gana, està passant misèria per un dia, que es queixa quan viu al major i no, llavors la seva venjança és d'aquell pla i l'ha vist el deixar. Ah, sí, a més després viu de fer, que s'ha cregut, que jo no puc fer això, no? I són els seus amics, en Juno i l'Alexandre Clark, que frenen en Jordi i aconsegueixen que millori les condicions. Però és un pla que té ganes de fer el bé, no sé com dir-ho, d'ajudar els seus amics, de també ajudar en aquesta idea de país, que després les coses es giraran, però que ara és un pla que creu en aquest ideal i que no ha caigut en el desengany d'alguna manera, no? I amb una certa frustració. Per tant, jo dic que és el pla més agraït de treballar, sense cap mena de dubte, no? I veus això, una generositat comuna a tots amb aquesta idea de país, de nació, és molt bonic aquesta idea. Però si hi ha una carta que a mi m'ha encantat perquè és molt poètica, és la que adreça a l'Andre Cristóbal Forretal. No t'ho llegeixis, Àlex, perquè ets una veu magnífica. I és preciosa, és prosa poètica, és meravellosa. Sí, a més té molt d'autoretrat. Sí. Aquí ho dic, Cristòfor Ricard, a veure, no estava tot oblidat, però déu-n'hi-do, i si no l'hem oblidat és sobretot perquè en Francesc Puig Rovira ha vetllat per fer possible la deixa de les memòries, per organitzar una exposició, però si no, us ben assegur que serien altres d'aquests artistes que hauria caigut en l'oblit. I recordo que tu en vas triar un parell o tres d'obres per l'exposició d'organismes que eren molt fines. Era el gran amic d'en Miró. Era el gran amic d'en Miró, que va deixar de pintar davant, diríem, del talent de Miró. Per tant, ell va decidir que no tenia sentit. I es va dedicar més aviat a fer gravat, a fer boixos, i per tant, doncs, va rebaixar el seu nivell d'ambició artística, però en els dibuixos que tu presentes a l'exposició, ostres, em vaig quedar molt gratament sorprès, realment no en sabia. Jo cada vegada que he trobat quadres d'en Ricard m'han semblat molt i molt fins. He de dir la nova desigualtat. Val, això és una carta doncs, amb en Ricard des de l'hotel Colón, finals de maig del 20. Sé que és un pla molt jove, que acaba de fer 23 anys. Bon amic i company Ricard, rebuda la vostra carta que agraeixo com se mereix. Us diria una mentida si us digués que en Miró encara és aquí. No, ja ha marxat. Però ningú no ho diria. Tampoc li sento la veu en aquests darrers dies. En Mercader, en Lluís Mercader, encara no he trobat taller. El xicot se'ns posarà malalt. Jo no he trobat res, naturalment. Seré, ja ho veig, l'últim de deixar l'hotel de Rouen. Sortiré un dia després que tothom sigui fora. És una desgràcia trobar-se bé a tot arreu. Això també és molt planyat. És una desgràcia trobar-se bé a tot arreu. Igualment bé. I si aquesta gent del banc que han de venir volguessin guardar-me a l'habitació, sóc home de cau elevat, i els caus són per mi, què hi farem? Ara hi sóc sol, amb la pipa a la boca fumant, llegint, divagant, ho escriuré fins a les dues o les tres. En Constant, el Costó, em portà l'altre dia un cendrer més gros. A la matinada s'hi està bé de dalt, obro la finestra i es veuen unes quantes estrelles. Les pistes per no sentir-nos... No, les justes per no sentir-nos massa poetes. I de vegades es veu un tros de lluna. Hi ha un gran silenci. Hi ha sobretot el silenci de només haver-hi
el meu llum encès. La mansarda, amic Ricard, torna l'home una mica més cínic, una mica més independent. Però jo us dic que només els que vivim en mansardes podem saber tot el valor i el gust exquisit que té un niuet. Sí, sí, aquesta carta és una meravella. I aquesta idea del cau elevat, la mansarda com a cau elevat, això també és pla 100%. Molt bé que treballem ja per la sirena. Intueixo que això és un projecte editorial, oi que sí? Exactament. He complert tot el del ram dels records, tant per en Garriga com per als esposos. Vaig sovint a Montparnasse, avui he dinat en un mercader. Demà ens hem de trobar per anar al missatge d'una gran exposició de la Jeune Peinture Française, sobre la qual segurament que trauré algun articlet. Jo vaig fent sempre, ara llegeixo bastant i escric menys. Em passo moltes hores sol a la xambra o pels carrers perdut. Vaig presentant el tipus amb una barreja de melancolia i de mandra. De vegades penso que la vida a París és massa dolça i que convindria haver començat per Londres o Berlín. Si no té desperdici aquesta carta, fixeu-vos que diu que la vida a París és massa dolça i fa res que ens acaba de dir que diríem que es passeja amb una barreja de melancolia, de mandra i que ho està passant malament, etc, etc. Però és conscient que en el fons és una vida, diríem, el que potser en diríem regalada, en el fons. Però és prou lúcid com per dir una mica més de duresa, en el fons, m'aniria bé. Potser està pensant en Segarra, que està vivint. A la novel·la no hi he treballat més. 23 anys, vol fer una novel·la, però no se'n surt, És molt curiós. Aquesta carta és que és tot ella, és un autoretrat. Fer una novel·la és una cosa que m'espanta. Per això m'ha de venir molt de gust. I en el fons està una mica enganyat per agafar la pluma. És formidable, eh? S'ha d'estar una mica enganyat a l'hora d'escriure una novel·la. És que és cert, és cert. A Barcelona es deuen contar tantes coses, amic Ricard. Barcelona és terra de cantaires, com Girona és terra de capellans i Tarragona, terra de galancins. Ens pots dir què són els galancins? No ho sé. No. Ho sabeu? No. Galants. De galants, de galanteria. No ho sé, ja ho mirarem, perquè potser és una bona transcripció, hauríem de veure si és galancins o... Sí, potser sí, però no ho sé. En fi, amic i company Ricard, us demano que m'escriviu de tant en tant perquè sempre és convenient rompre un cop d'aigua ben fresca de Catalunya un sec aïllament. Això també és una frase molt maca, eh? Rompre amb un cop d'aigua ben fresca de Catalunya un sec aïllament. Escriviu-me i jo contestaré sempre aviat, servicial i propi. Si aneu a Barcelona i trobeu algun amic que el trobareu, saludeu-lo de part meva i dieu-me si ja ha sortit el volumet d'en Casanovas. Adéu-siau, Ricard, records als amics i a vos de la gent d'aquí. Mariana Espinal, que fa la directora dels quatre amics, fixa't de la manera que retrata el Miró, és realment com el qual descriu el Miró anys després. I molt possiblement, jo crec que aquesta prova va ser feta posteriorment, perquè té una inscripció del 1920, però crec que és recordant aquelles tertúlies. I que Mariana Espinal està retratant els seus quatre amics fent el Miró. I és el que diu el Miró. Sí, això... Miró anava mirablement ben planxat, caminava enrabanat, era molt petit, tenia el cap alt, els seus moviments eren mecànics. Ricard i jo, contemplatius, recalcitrants, tenien un aspecte deprimit però folgat. Miró caminava d'una manera triomfal, portava smoking, impecable, les sabates brillants, les orelles grosses, els inades, els uniformes.
dos, apassionats i voluntaris. No deia mai res, havia anat probablement a sopar en alguna casa. Feia molt de gràcia. De vegades, sobre les faccions, semblava projectar-se un somriure de maniquí de parador, xiroi, turbador, no? Això és grandíssima literatura. Sí. Aquesta carta aquí sí que ho clava, aquesta capacitat per fer retrats, verbals, d'en Blasi Lletrari, en realitat us asseguro que això es troba molt poques vegades. Perquè tot el que has llegit és que no hi sobra res. I alhora d'un punt, ja ho sé, que en aquells moments el guió no era un indiscutible com ara, en el fons estava donant-se a conèixer, etc. Però alhora, als 23 anys, s'ha de tenir una fusta molt especial per ser capaç de fer aquest tipus de retrats. Jo crec que el millor era molt introspectiu, que realment no parlava gaire, perquè era una persona que m'entrava molt per dins, que en aquell moment estava buscant el seu camí, que estava fent coses no molt experimentada, i els altres els sorprenia. Llavors, clar, el seu aspecte més irònic, no? Però és molt curiós que quan veus la correspondència amb el Maria Antònia Espinal, amb el Lluís Mercader, tots estan pendents a veure què fa Miró, si ha arribat, si ara és a Montroig, si ara és a París, si ara... O sigui, l'estan observant perquè sembla que està fent coses absolutament diferents en els altres. I és el moment abans que ell aterri amb els subjectes i amb el Masson. És el moment de canvi, de transformació del Miró, no? Però els altres els sorprèn tot el que ell està fent, els està trencant els esquemes. Una manera de pensar-se que és riquença, no, és la ironia. Però després, per altra banda, tots pregunten on és el Miró i què està fent amb tu. Per tant, això és en aquest sentit. Un altre artista que també dorm al son dels justos és l'Espinal. Sí. Aquesta terrassa. Ara els germans d'Espinal han anat a Cerdanyola del Vallès, que ell tenia un taller, una duració molt important, que recentment ens va venir un dels familiars, que és una de les persones que ha fet aquesta formació. I llavors aquí hi ha la sèrie de cartes, de postals, amb Joaquim Sunyer, que la família va ser generosa i com va ser la recerca, en van sortir aquestes postals que, de fet, en Pla, quan parla del Sunyer, diu que es coneixen a París. No, realment hi ha una coneixença prèvia. Crec que la coneixença de aquell article del Figaro i a partir d'allà hi ha una connexió. I aquestes postals, com és el 22 d'abril del 1920, és curiós, 22 d'abril del 1920, i sabem que Pla, pràcticament arriba el 19 d'abril, és a dir, la primera persona que escriu del Sunyer només a posar els peus a París. Això crec que ja és molt representatiu, no? I diu, una salutació des de Montmartre, a sobre el color del quart, i entre aquestes carrers em semblava que vos hi havia de trobar-me, vista aquesta bonita avenida observatoire. Incomparable, salutacions a la senyora. I acaba l'inici del contacte, que vindreu, i de fet, diu, records d'aquí, de Tricorrella. Per tant, al final la visita es fa perquè hi ha aquella adquisició que fa Lluís Mercader amb aquell dentista, que Sunyer, i Sunyer va observar i arreglar una carta d'aquell. I llavors hi ha aquesta fotografia que és molt bonica. Oh, sí, aquesta d'aquí de l'illa. També estic del 1920, que hi ha en Josep Maria Junoi, en Sunyer, tots fent tertúlies a la volta, allà al Corbó, i es veu això, aquest paisatge mediterrani que ells admiren, que és clar, diu que Sunyer realment reneix quan pinta al costat del seu Mediterrani, i aquí hi ha aquesta unió. O hi ha la dictadura que fa la Santa Plana del Plan. Oh, preciosa, preciosa. Ja és el més molt bon. Diguem això. És la pàgina 24. Però és aquesta essència de Mediterrani, que dèiem, Sí, aquí. En Josep Pla. No recordes la llum d'aquell or en la tarda on florien els tarongers? No recordes sota el cel de París, clar, que també anglès a París. I aquella vinya on cada cop quedava dins l'aire net i clar com el pòrtic de la casa entelada on el
vent s'aturava com ens aturàvem nosaltres, que en aquest llibre petit com la casa, com els ceps de les vinyes, t'ho recordin ara, vinguem, sota el cel de París. És una idea això d'aquesta essència de Mediterrani que ells ho veuen absolutament reflexat en la cultura de l'ensenyament, no? I es troben una mena de paradís. Ara, no sé del món. O sigui, jo crec que la gran bona part d'aquest sentiment de plenitud que experimentaven gairebé doncs, bona part dels artistes, dels escriptors d'aquells anys, deriva del fet de saber que viuen en un racó de món absolutament privilegiat. En una càmera. I això impregna tota la cultura d'aquests anys. I aquest és el somni que primer la dictadura de Primo de Rivera, però sobretot, perquè després encara poden es redreça el rumb, però la Guerra Civil es trenca definitivament i ja és un gran trencat d'ençà de llavors. Però aquests anys el que tenen de més extraordinari és això. Aquest text us recomano que us el llegiu unes quantes vegades, perquè és que és un poema en prosa. I això fa pensar, per una banda, és a dir, que si Maragall escriu el cant espiritual, no és un atzar, el cant espiritual en aquells anys només podia escriure's, exagera una mica, però no gaire, en un lloc com Catalunya, perquè calia, clar, els catalans ens estàvem, com he dit abans, retrobant nosaltres mateixos. Estàvem redescobrint les nostres pròpies arrels i, per tant, això generava en tothom un escreix de, podríem dir-ne, d'estima, primer cap a la llengua i després doncs, cap al paisatge. I jo sempre he pensat que el cant espiritual és la prova inequívoca d'aquest sentiment de plenitud. És a dir, perquè el cant espiritual, segons tinc entès, des d'un punt de vista estrictament teològic, és herètic i és, en el seu moment va generar, diria, una certa incomoditat entre determinats teòlegs cristians. Ningú havia posat per escrit aquesta idea del cant espiritual, que nosaltres la tenim, evidentment, molt assumida perquè ens ha fet un dits de trobar-nos-el en els recordatoris. Però el cant espiritual, el pensament que transmet, hem de ser conscients que en el seu moment era una bomba, una autèntica bomba. I em sembla que és en Gaziel, quan fa un text per una monografia que publica en Argentina als anys 50 sobre en Sunyer, es referma en aquesta idea doncs, d'Arcàdia, de sentiment, i això és el que en el fons tots aquests artistes, que per una banda volen ser informetes, contemporanis, volen ser moderns, però per l'altre no senten la necessitat de trencar amb res, perquè no poden. És que estan tot just, diríem, apedaçant-se, estan tot just recosint-se i, per tant, això és el que explica que fins i tot les avantguardes al nostre país fossin molt subgèneres, perquè en Foix acaba dient doncs, que per ell són gèneres literaris i, per tant, si fa uns panells que uns met, com fer practicar l'escriptura automàtica? Són gèneres, són possibilitats estilístiques que un té. I tot això és justament perquè no senten la necessitat, és a dir, no viuen la llengua com un problema, com un corsé que cal trencar. I em sembla que això és molt revelador de l'art d'aquests moments i del que compartia tota aquesta comunitat de catalans que vivien a París, que estaven, bueno, és igual, els de l'Almeida, de Morralleres, etc. Tots ells realment tenien aquesta sensació de plenitud. És una cosa molt única a nivell europeu, perquè si penseu en el que passava als altres països, és al revés. Tothom necessitava trencar amb la tradició. Però esclar, nosaltres estàvem, d'alguna manera, estàvem inventant-nos la nostra pròpia tradició. Aquí, aquesta obra, deixa'm dir-te, ja t'ho he dit moltes vegades, però aquesta obra que m'has explicat, que era la primera vegada que es deia, és, per mi no hi ha dubtes l'obra més, suposo que hi ha una limitat, perquè és clar, és fabulosa, i és el que deia, és a dir, aquesta, diu nena, jo diria noia, perquè, però vaig jugar, però està
té una mirada que segurament és la mirada que en el fons tenien tots ells, és la mirada que està a punt de colar una bona queixalada de la vida, però la vida encara no li cola les urpes. I per tant hi ha una viesa amb la mirada d'aquesta noia a punt de menjar-se no un préssec, no, un cistell de préssecs, i quan se li acabin, penseu que en té moltíssims al seu voltant. Per mi és un sunyer, però dels més bons que he vist. I això potser és la troballa més definitiva d'aquesta exposició, és aquest sunyer. Explica'ns d'on surt. Si es pot dir, eh? No, no, però sí, aquesta peça havia sortit reproduïda en blanc i negre del llibre del Paret. I llavors, quan estigueu fent les teatres, fins que vaig fer localitzar col·leccionista, però realment és una obra que no, que feia molts anys que no, jo no havia recordat cap exposició. De fet, es va exposar com a comunitari, la va comprar, em sembla la sala de pres. I des de llavors, no havia els primers de casa seva. És una obra, doncs, això, molt especial, i és del moment de l'encaix entre Solitzar i la seva trobada. O sigui, encaixa moltes coses, no? El moment del renaixement que diuen a pla de sobre el somni. I llavors ja, per anar tancant, teníem la relació entre la correspondència entre Manuel Humbert i Pla, que de fet en aquesta carta, doncs, a Manuel Humbert, i diu, escriveu-me un pot al dia que vos descriu venir-me a veure, doncs ara treure-ho tot fora en uns paisatges. Per tant, a l'any 20, Humbert i Pla estan relacionats, tenen contacte, i Pla coneix les seves obres que està elaborant, i llavors el 27, quan hi fora l'article, a l'exposició que Humbert fa a Barcelona, el que més elogia Pla és aquesta línia del realisme, no? Que és un realisme bàsic que surt del cercle del Bolivianí, que és un, també és un realisme màgic, no, no, és, o sigui, no és un realisme budisme, o menys, va cap a aquesta línia d'aquests nous realismes que són innovadors, estrictament. Ara aquests tipus treballaran en aquesta línia, no? O bé, també tenen, Humbert és un dels primers que se'n va a París, sempre aquells guaixos, aquelles aquarel·les magnífiques, no? Que tenen un eix simbolista molt important, Són unes obres de molta poesia. Sí, però fins i tot un mica naïf. Sí, també, que ens tenen un eix vistós. Sí. I aquesta és la correspondència entre el Pere Inglada i el Pla, que té a veure amb l'exposició que estan preparant el Lluís Mercader, que en Mercader fa aquella campanya que se'n va a Moret-sur-Loin, que és el lloc on pintava el Sisley, no? I entre ells dos diuen, bueno, a veure si sabrà doncs desviar-se de la influència del Sisley, que realment ho fa, i qui acaba presentant l'exposició del mateix Josep Pla, no? Per tant, és una cosa també interessant en aquest sentit. No? I acabaríem ja amb el Manuel Humbert, no? El Manuel Humbert i aquesta missiva que, bueno, a mi em va cridar molt l'atenció, que és del Felip Elias, que li adreça al Manolo, que bueno, hi ha tot qüestionari que està una temporada que és bon sobre l'escultura catalana, i llavors li acaba dient, diu, això per aquí, bé, li acaba dient, vos Manolo, diu, ja ha sortit, diu, no, quan surt el llibre d'en Pla sobre vos? Tots l'esperem amb candeletes. Diu a mi, Manolo, moltes gràcies per la vostra lletra de Namapa. Jo proviria a ells per estrenyar la mà i fer reflectar un espai. Diu, quan surt el llibre de Namapa? Tots l'esperem amb candeletes. I això és l'any 20, el febrer de l'any 20. Per tant, clar, el llibre surt fins al 28. És al·lucinant, és a dir, quan 23 anys és que... Clar, de fet, pensem que el llibre de la vida de Manolo segurament un dels llibres més importants amb el projecte de Pla, no? Amb totes les revisions que després van fer 5, amb més dades. És una obra de dades, de vida, de literatura, però de fet moltes coses espectaculars, si no ho expliqués en part, no ho sabíem. Això també és veritat. És una obra, a més, que tècnicament, és un objectiu que l'hem gastat, però ara no se m'accedeix una altra manera de dir-ho, és innovadora. És a dir, és una obra en què el narrador en Pla pràcticament desapareix, i a la primera edició qui parla és el Manolo, per tant, en Pla s'esborra, i li deixa la paraula, li deixa tot el protagonisme. I bona part de la fascinació que genera en els lectors de llavors i d'ara aquest llibre és el fet d'això, que l'altre és com si transcrivís una conversa. Ara bé, no siguem innocents, és a dir, el nivell de recreació dels monòlegs o de les, en fi, de les expansions de Manolo d'Absolut, per tant, en
deixa de ser una recreació del pla. És a dir, que això és una cosa que arriba un moment que suposo que ell se n'adona que l'important és que el retrat tingui vida pròpia. I que un retrat tingui vida pròpia vol dir doncs, que tu ara vas vestida de blau i que si no et retrato potser sortiràs vermella. Perquè m'anava bé pel fons, però no sé què. I aquesta llibertat és la que ell aplica amb aquest llibre, que té un grau de desinhibició, de desinvoltura, es nota el pàlpit, però tot això existeixo. És, evidentment, que és obra de Manolo. Si en Pla li dedica el llibre és perquè està fascinat pel personatge. Però en el fons, el Pla genera, diríem, una veu que és un empelt de Manolo i de la seva veu. I això és el que suposo que acaba generant també un cert alineament entre tots dos. Sí, perquè a través de la correspondència que es conserva aquí, he vist, per exemple, el 20, en Pla, quan se'n va a Puigcerdà amb el Noi, doncs arriba a Oceja com a Manolo, i allà que tenen una conversa llarga. El 24, de nou hi ha una altra trobada, i finalment l'última serà el 27, que de Sabet s'arriba a Plaques del Mundo, que s'ha convidat amb Manolo, no? I allà segurament és la cara recopilant tota l'exposició que necessita i acaba tancant el llibre. El que sabem és que un cop el llibre s'ha publicat, en Pla públicament seguirà parlant amb Manolo amb una gran admiració, fins i tot una forma d'estima d'Espanyol. Diu, amic Manolo, diu que m'hagués agradat fer un llibre com el que vaig fer amb tu amb l'Aristides Manolo. Serà positiu que diria, no? Però no hi ha més correspondència, no hi ha més contacte que podem constatar realment el Manolo i el Pla. I l'homenatge que se li fa a Manolo a Caldes, en Pla rebre invitació, però no hi assisteix. Per tant, hem de creure que, per molt que sigui, l'entorn de Manolo potser no és el mateix Manolo, potser és el seu entorn. De fet, hi ha un personatge molt caricaturesc, que qualsevol persona que parlava del Manolo parlava de la picaresca. Ara l'altre dia estava llegint la conversa del Can Miller i parlava d'aquesta picaresca del Manolo, no? Que li deia que estava fent una escultura gegant, que li demanava més diners, no? Perquè en un segon moment Can Miller es representa el Manolo. I quan rep l'escultura, rep una escultura que estava fent cuilles. Estava fent cuilles. És a dir, és que el personatge és així, no? Vull dir que Pla aquí no ens enganya, no? Però per el que sigui, segurament el llibre d'en Pla va ser una explosió, no? Va ser molt important, totes les revisions. També és el sentit de l'artista que m'acaba puntuant la seva obra. Perquè tot el que està després d'editar en Pla, Manolo, o els hereus, o l'entorn de Manolo no es puntuola, no? Això també és l'altre, és un terreny superior, no? En aquest sentit. Suposo que hi havia una mica de tot això, no? Però que Pla no enganya, sinó que sí, els personatges hi va veure fins i tot massa ben reflectit. Exacte. I aleshores això, pot fer molta gràcia, que en Manolo segur que la feia, però esclar, tu parles de caricatura, segur que era un personatge caricaturesc, però qual cosa, el retrat en Pla, genera una, té alguna cosa de caricatura, però la gran caricatura, eh? Tenia un supervivent. Sí. I aleshores després diu que encara s'ha fet justícia amb Manolo, un dia ens reconeixerà la seva obra artística, jo crec que encara estem entendent la seva obra artística en aquest sentit. A veure, però sí que el que ho ha posat molt difícil és el propi Manolo. Sí. Sí, perquè com saps, i el primer que se saltava la tonera, i mai més ben dit, tota la normativa pel que feia els tiratges dels bronzes i tot, i el Manolo, és a dir, hi ha una tal quantitat de tiratges descontrolats que això impedeix que l'obra de Manolo tingui valor. Perquè hi ha un moment en què ja no controla si és un Manolo, diríem, un primer tiratge o és un Manolo que ha sortit com a xurros. Però està el principal, diríem, causant de l'avaluació de la seva obra és ell. Dit això, perquè això simplement és un problema de cotització, dit això, jo crec que Manolo ha estat bastant recuperat, és a dir, s'han fet bones exposicions, en recordo una al Museu d'Art Modern subvencionada per la Fundació Caixa de Catalunya, quan encara no es podien fer exposicions a la Pedrera perquè s'estava restaurant,
que és potser l'última gran, el 92, però després la Fundació Gaudí també n'ha fet, la Galeria Torramon, que es va acabar amb tot el fons del Michel Leiris, que era el successor del Cambaire, doncs també n'han fet, també n'han anat fent periòdicament, però va ser una cosa menor. Per dir-ho, és un petit gran escultor. Clar, al final, també els economistes no van tenir la fortuna de trobar mecenes, alguna institució que li permetés fer obra monumental. Amb la qual cosa, s'ha dit de vegades despectivament, és clar que tot el que feia era pilots, les obres de Manolo, que són una pura meravella, són de petit format, però es fa molt difícil això, el caràcter, diríem, d'obra petita, juntament amb els tiratges descontrolats, impedeixen probablement que Manolo ocupi el lloc que es mereix. Tot i que penso que som bastants els que ens agrada, i que tenim una mena de debilitat per Manolo. Aquesta etiqueta que per l'art, quan el socialisme és més classicisme, doncs en literatura el que fa pla, doncs una cosa més realista, no precisista, no té la unitat del socialisme. No? I en canvi és una estètica que quadra perfectament. O sigui, per mi és molt coherent que la conclusió de l'exposició de la Mariona sigui, doncs, està clar que Pla aposta per l'estètica classicista, no? I que fuig del surrealisme i de... No? Jo diria que Pla, a veure, hi ha diverses qüestions. La primera té a veure amb la llengua. Clar, el procés de recuperació i de normalització del català va demanar, com era inevitable que passés, bastants anys. En Fabra acaba la seva tasca, podríem dir, durant els anys 20, fins i tot en els 30. Per tant, això pot generar un decalatge entre l'obra, diríem, de certs artistes que podríem qualificar, com tots els artistes dels quals hem parlat avui, de nous artistes, en relació a l'obra d'aquells escriptors que també doncs, es consideren nous artistes. Per què? Penses en l'Ors, i es fa realment llegit des d'ara, l'Ors té un engabanyament, un preciosisme, un no sé què, que dius, ostres, és a dir, això té un sabor d'època una mica com perfum d'un altre temps. I, en canvi, la pintura de Sunyer no té un perfum d'un altre temps. Aquesta obra que tenim aquí guanya el pas del temps, no té cap problema amb el temps. En canvi, la prosa de Xarbós és una prosa engalanada, és una prosa precisista, és una prosa plena de contorsions, i això podria ser que tingués a veure amb el que deia abans el procés de normalització, es m'acaba d'ocórrer. En plas més, podríem dir-ne més, tira més pobretes, més salvatges, més primari, i aleshores ja es veu aquí. Escolta, tu escriu, a raig, i de fet ho va fer sempre. Diria. Ja parla de la generació post-noucentista. Sí, però es considera un post-noucentista, però en canvi l'exposició demostra que els seus artistes preferits majoritàriament és els que qualifiquem de noucentistes. Això és interessant, aquesta mena, és el que tu dius, les etiquetes, perquè esclar, jo no diré mai, En Sunyer, quin gran pintor noucentista, no m'ho sentiré mai. Justament perquè és un gran pintor, no és noucentista, vull dir, és molt més que noucentista. Aleshores, quan tu estàs escrit a una escola i no et pots treure del damunt l'etiqueta, senyal
que l'escola te n'ensurt. Quan tens autèntica personalitat, dius, en Carrer, oh, quin poeta és? No, no, en Carrer és un poeta, és com en Pla, no tenen etiquetes. Necessites molts adjectius per qualificar-lo. Jo penso que el decalatge té a veure amb el tema de la llengua. Amb el tema de la llengua. Això ens va retardar una mica posar-nos al dia. I en Pla probablement té aquest instint de dir, jo agafo el meu pinzell i les dic tal com vagin. Simplifico, perquè darrere del Pla hi ha una feina molt considerable. Però també és cert que fins al final dels seus dies escrivia raig i en el fons, escolta, si hi havia un barbarisme, un neologisme, alguna coma mal posada, se li enfumia perquè considerava que això eren minúcies. I fins a un cert punt tenia raó, i fins a un cert punt la seva obra es ressent d'aquesta descurança. Això ja estic opinant i no sé aquí que, com veieu els altres, eh? Jo crec que és clar, és molt bo, però també té les seves, diríem, mancances i ho voldria que fos més, encara més acabat, però com que va escriure pels descosits i va fer tant... I es va editar. Ah, exactament, bueno, sí, penso. I aquí si es van ajuntar la gana amb la fam i va ser tremendo. Sí, sí. Això és una altra història. Sí, aquesta és una altra història. Una altra intervenció? Doncs moltes gràcies, en segon lloc, a l'Àlex i a la Mariona. S'ha posat encara més de manifest el que ja sabíem, que és una extrema feina que has fet, Mariona. Moltes gràcies per l'exposició i per tot el que hi ha darrere d'aquesta exposició, que per això s'ha pogut recollir el catàleg i que podeu tenir a l'abast, perquè realment, com que deia l'Àlex, que l'exposició és una petita part, com que és una petita part del que realment hi ha darrere, hi ha una feina molt important i a més del que ens ha posat a la lleu això, la connexió entre les arts, la literatura, l'art, i és una cosa que ens passa tota la trajectòria que tenia. Moltíssimes gràcies a tots dos, moltes gràcies també a vosaltres i a la Rambla Popera, fins a la Popera.